El govern municipal decideix endegar un nou procés per escollir el nou síndic de greuges de Terrassa. Així ho va dir el tinent d'alcalde Alfredo Vega en un ple municipal que també va aprovar l'inici del canvi en la gestió de l'aigua i va estar d'acord en donar més visibilitat a l'esport femení. Bona nit. Com cada divendres després del ple municipal, repassarem el més destacat del que es va dir i es va aprovar al Saló de Plens. També parlarem d'altres qüestions, com per exemple del procés de l'aigua. Alfredo Vega qualifica el govern central de corrupte i el servei de les grans empreses. El regidor de l'aigua respon d'aquesta manera a la disposició dels pressupostos de l'Estat que impediria que l'Ajuntament subrogués la plantilla de mina en cas de municipalització del servei. El Terrassa Futbol Club afronta diumenge la final més exigent de les tres que li queden per acabar la Lliga. Visita un escenari incòmode. Vilatenim, tot i que el Figueres ja ho té tot fet aquesta temporada, sense opcions ni de pujar ni de baixar. Diumenge arriba a l'Auditori El Novio, una proposta de la companyia del bailaor Iván Góngora que uneix flamenc amb mestres de la música clàssica com Bach, Chopin i Isaac Albéniz. L'Ajuntament de Terrassa farà un nou procés per elegir el síndic municipal. Així s'ha decidit en el ple d'aquest mes d'abril celebrat ahir a la nit. L'equip de govern així ho ha decidit davant les advertències del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha anunciat al ple d'abril que l'equip de govern ha decidit endegar un nou procés per escollir el nou síndic de Greuges de Terrassa. Davant el dictamen i les darreres advertències del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, PSC i PDeCAT han decidit tornar a repetir el procés, però amb les màximes garanties. Anuncio formalment que obrirem aquest nou procés, sobretot en el que fa a la primera fase, que ha sigut un element que des de les suggeriments i conclusió del síndic ens ha indicat que no estava ben formulada, que alguns dels instruments tampoc complien en aquelles garanties, hem de refer això i que ho farem, evidentment, amb tota la bona voluntat i amb les màximes garanties i que si cal fer una votació serà presencial perquè sembla que és l'única que hi cap i sobretot que farem tot aquest procés en la supervisió de la Sindicatura de Greuges de Catalunya. Vega ha fet l'anunci després de la intervenció d'Isabel Cazorla, la candidata que més suports va aconseguir en el polèmic procés anterior. Cazorla ha demanat que el ple finalitzi el procés i compleixi amb el seu mandat pel respecte i honorabilitat que es mereixen els candidats. No vinc a demanar que s'anomeni síndica i això vull que ho tingueu molt clar tothom. Jo crec que s'ha de buscar i s'ha de valorar la personalitat, el projecte, la trajectòria de tots els que hem participat. Però a més, penso que hem de tenir cura de la sindicatura. Algú ha de posar una mica de cap i pensar que qui s'està danyant en realitat és els ciutadans de Terrassa. Fa més d'un any que no tenim síndic i crec que la responsabilitat és seva. És d'aquest ple i per això jo els demano, si us plau, que ho resolguin. Però resolguin tenint en compte que vostès estan sotmesos a dret administratiu. Alfredo Vega li ha demanat disculpes en nom de l'equip de govern i a nivell personal i ha reconegut que algunes coses no s'han fet bé ni amb prou claredat. L'equip de govern, ha dit Vega, podrà estar o no d'acord amb el síndic de Greuges de Catalunya, però serà respectuós amb els seus consells. El primer tinent d'alcalde també ha remarcat que s'ha d'aprendre dels errors per no repetir-los en el futur. Al torn de pregs i preguntes, el regidor de Terrassa en Comú, Xavi Martínez, preguntava quin ha estat el motiu del canvi d'opinió del govern respecte al procés d'elecció del síndic. Dimarts, el tinent d'alcalde, Alfredo Vega, recordem-ho, anunciava la intenció de validar el procés malgrat l'opinió del síndic de Catalunya, partidari de repetir-lo. 48 hores després, al ple, Vega rectificava i anunciava la repetició del procés. El tinent d'alcalde i portaveu del PDeCAT, Miquel Samper, ho ha justificat així. Vaig manifestar que era una idea meva personal i que el meu partit sempre estaria sotmès al que digués la regidora de Qualitat Democràtica. Per un criteri d'especialitat,
ella és la que hi entén de qualitat democràtica, molt més que jo, sense cap mena de dubte, i em vaig sotmetre en junta de portaveus al que ella digués. No sóc jo la persona per dir-ho, però probablement l'alcalde hagi fet el mateix. L'alcalde em consta que també li ha demanat el seu criteri a la regidora de qualitat democràtica. Tret de sortida, el procés de canvi de gestió de l'aigua s'inicia així un nou capítol per seguir amb el procés per canviar la gestió del servei d'abastament d'aigua a Terrassa. Així ho va dir el ple d'ahir. L'Ajuntament fa un nou pas per continuar amb el procés per canviar la gestió de l'abastament d'aigua a Terrassa. El ple ha aprovat l'expedient que demana la llei per crear una comissió d'estudi que en 3 mesos haurà d'haver redactat una memòria. La comissió estarà formada per 7 regidors, un per cada grup municipal, 7 tècnics qualificats de l'Ajuntament i 2 representants dels usuaris. Aquests darrers seran els presidents de la FAP i de la Unió de Consumidors de Catalunya, la qual cosa no ha agradat al PP ni a Ciutadans, que no veuen representat el sector empresarial de la ciutat. No estem parlant de grans empreses, no estem parlant de societats mercantils ni de l'IBEX 35, estem parlant d'empreses, petits comerciants, botiguers, autònoms, petits de la nostra ciutat, o mitjans o grans, de la nostra ciutat, que quedaran fora d'aquesta comissió, que no tindran veu, que no podran dir absolutament res. Jo penso que sí que hi ha aquesta representativitat, a no ser que volem generar una comissió que no sigui operativa. El motiu és molt senzill, existeix un conflicte d'interessos. Per què? Perquè els sectors econòmics d'aquesta ciutat no són imparcials en aquest procés. I no són imparcials en aquest procés perquè són accionistes de l'empresa concessionària que perdrà la concessió. Lluitarem de la mà de les companyes de la taula de l'aigua i dels moviments socials de la ciutat perquè l'aprovació d'aquest dictamen esdevingui realment la darrera passa cap a la remunicipalització de l'aigua a la nostra ciutat. I no pararem fins que l'aigua, que és un bé comú, es gestioni des de l'esfera pública i de forma democràtica. Des d'Esquerra Republicana també s'ha assenyalat que actualment el 80% de la despesa de l'aigua a Terrassa la fan els ciutadans i el 20% restant les empreses. L'expedient s'ha aprovat tot i el vot en contra del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. Tens debat el que s'ha viscut entre la portaveu de la CUP, Maria Sirvent, i la socialista Lluïsa Melgares. Finalment, ha estat rebutjada la proposta de la CUP per reforçar les polítiques públiques d'igualtat de gènere amb campanyes de sensibilització i altres mesures. La CUP no ha aconseguit que prosperés la seva proposta per reforçar les polítiques públiques d'igualtat de gènere amb campanyes de sensibilització i altres mesures. El debat, aparentment tranquil, ha pujat de to quan la regidora de Polítiques de Gènere ha demanat a la portaveu CUPaire que retirés la proposta perquè es pot debatre a la Comissió d'Igualtat. Totes les propostes que presentem en aquest ple podien dependre d'un Consell Institucional de Participació, però les decidim presentar en aquest ple perquè tenim el dret legítim com a grups municipals de presentar propostes en el ple d'aquest Ajuntament. Si us plau, senyora Melgares, li demanem que es posicioni sobre el contingut de la nostra proposta i sobre si vostè defensa una perspectiva integral de gènere a les polítiques públiques i sobre si vostè està d'acord en ampliar el pressupost de polítiques de gènere per impulsar el treball de les masculinitats alternatives. No podem cada mes estar tenint aquí una espècie de competència en temes d'igualtat. Estic a la seva disposició i tenim espais suficients per comentar totes aquestes propostes que crec que m'he oferit per comentar-les i per entre tots els grups polítics i els grups on hem de tenir la participació siguin acceptades. No em refio de les formes de treballar. Jo vull tenir confiança, tinc confiança de que això canviarà i jo en aquest moment no li acceptaré aquesta proposta de resolució. Els altres partits d'Esquerra han donat ple suport a la proposta de la CUP. Tant Esquerra Més com Terrassa en Comú han retret al PSC que estigui a favor del contingut de la proposta, però hi voti en contra. Hem de tenir la ment més oberta, intentar fer coses noves i no tenir aquesta por. De vegades sembla que sigui por a treballar conjuntament. Li fa por treballar d'una altra manera. És normal, estan acostumats que aquí teníem majoria absoluta, el que venia de fora ho tombaven i ja està. Però ara no esteu així. No hi ha una majoria d'aquest ple que puguis fer el que vulgueu i, per tant, les formes han de canviar. Nosaltres compartim l'esperit de la moció, ja que pretén avançar cap a la igualtat efectiva entre homes i dones,
Coincidim que l'abordatge d'aquesta desigualtat a nivell municipal s'ha de fer de manera conjunta amb els moviments feministes, que cal que el principi de la igualtat de gènere impregni tota l'actuació municipal i que cal dotar-la de recursos materials i humans suficients. El PP i Ciutadans també hi han votat en contra. Els primers perquè no volen entrar en un debat que consideren mediàtic i els segons perquè no creuen que el tema s'hagi de parlar al ple. Entrar en debate del cómo debe sentarse un hombre en un transporte público, con las piernas abiertas o no, no creemos que sea de la incumbencia de ningún político y mucho menos que se debata en un pleno lo que debería ser único y exclusivo de ámbito personal. Creemos que desde la Regiduría de Políticas de Género y concretamente la Comisión 8 de Març ya se están trabajando en campañas activas y participativas con perspectiva de género. Com que no ho entenem i reconeguem i reconeixem que vivim en plànols segurament diferents des del Partit Popular en contra de vostès, senyores de la CUP, no entrarem en aquest debat. I no entrarem perquè vostès han aconseguit precisament el que volien, que és repercussió mediàtica. Sí que ha prosperat, en canvi, amb l'única abstenció del PP, la proposta de Terrassa en Comú per fer visible l'esport femení. El Servei d'Esports crearà una agenda digital amb els esdeveniments esportius de competició de dones i publicarà una secció amb informació i directori de clubs i entitats. També s'organitzarà periòdicament una jornada de promoció de l'esport femení. Ahir els comentàvem aquesta disposició que apareix en els pressupostos generals de l'Estat que impedeix la subrogació de les plantilles als ajuntaments en cas de municipalització d'una empresa. Això dificulta tot el procés de l'aigua que el consistori terrassenc està duent a terme. Alfredo Vega s'ha mostrat contundent amb el govern de Madrid. El regidor de l'Aigua, Alfredo Vega, rebutja amb fermesa la disposició addicional 27 que el govern de l'Estat ha inclòs en el projecte de llei dels pressupostos generals, impedint que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries. Si els comptes de Madrid s'aproven amb aquesta disposició, el procés de remunicipalització de l'aigua que s'ha posat en marxa a Terrassa i a molts altres ajuntaments estaria ferit de mort. Vega creu que es tracta d'una ingerència en les competències municipals injustificada, feta d'amagat i fins i tot inconstitucional, i s'atreveix a qualificar el govern del PP de corrupte al servei dels interessos de les grans empreses. És una ingerència que no té cap justificació i que només respon a la voluntat d'un govern que, a més de corrupte, com s'està demostrant dia a dia, està també en les mans d'aquestes grans empreses a les que els deu molts favors, com cada dia els jutges estan posant en evidència. El que volen aconseguir és que els ajuntaments seran mers gestors sotmesos a la voluntat política que des de Madrid ens imposen. I, per tant, estem totalment en contra el rebuig més fort i més ferma al voltant d'aquestes mesures que, a més, com deia, pel fons, però també per la forma. Perquè un canvi d'aquesta naturalesa, si un govern té un mínim de dignitat, ho ha d'exposar com una llei i ho ha de sotmetre a debat social i polític. No amagar-ho en un projecte de pressupost quan és una mesura de molt calat. El regidor de l'Aigua apunta que encara queden esperances de canviar les coses abans de l'aprovació definitiva dels pressupostos, en principi prevista per finals de juny. L'economia que hem tingut en els últims dos segles és l'economia lineal. És aquella en la que el procés de produir, usar i llançar es va repetint indefinidament. Ara, però, moltes empreses aposten per l'economia circular amb la que es reaprofiten els recursos. L'àmbit de la B30 també s'hi vol sumar. L'associació Àmbit B30 afronta el repte de convertir-se en el referent en economia circular al sud d'Europa. Ho han anunciat els responsables de l'entitat a la sessió de col·loquis B30 que s'ha celebrat aquest divendres a SAD Creàpolis, on s'ha posat sobre la taula l'economia circular com a oportunitat per a la promoció econòmica local i provincial. Tot això ho podem acomplir no menys tenint la competitivitat, sinó convertint això en font de més competitivitat. Podem ser més competitius
i a la vegada fer les coses millor. I crec que la B30 té totes les condicions per demostrar que això és possible i fer-ho des del lideratge com a líder de la indústria que té i ostenta des de sempre en el sud d'Europa. Un nou model d'economia que ha de servir per crear ocupació, millorar la resiliència del territori i millorar la competitivitat empresarial i l'atracció d'inversions, sense deixar de banda la creació de nova activitat econòmica i de recerca. Si tirem endavant el projecte d'economia circular perquè creiem, diguem amb fermesa, de que pot ser un projecte no solament aquest concepte d'innovador, sinó que pot aportar generació de riquesa, en el millor sentit de la paraula, en aquest ampli territori que té un impacte econòmic molt important, no solament a Catalunya, sinó arreu de tot Espanya. En definitiva, que estalviarem doncs, costos energètics, que donarem valor al producte doncs, territorial, industrial propi i que ens podrem posar a nivell competitiu com altres doncs, territoris europeus o d'arreu del món. El membre de la Secretaria Tècnica del programa Circular City, Ramon Ferreny, ha estat l'encarregat de clausurar l'acte amb una xerrada sobre els beneficis de l'economia circular. L'auditori de la seu central del BBVA, la Rambla, ha estat l'escenari de la celebració del Dia de les Esquadres aquest matí. En els parlaments s'ha destacat que el jihadisme i els robatoris als domicilis són les principals amenaces a combatre. L'Àrea Bàsica Policial de Terrassa ha celebrat aquest divendres el Dia de les Esquadres amb la presència de diverses autoritats i comandaments del cos. L'acte ha servit per fer un reconeixement explícit a les persones que han excel·lit en les seves obligacions en el darrer any. En el torn dels parlaments, l'intendent Joan Carles Escobar ha destacat la importància de la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat per defensar els drets de la ciutadania. També s'ha felicitat per la reducció dels fets delictius a la ciutat i ha apuntat el jihadisme i els robatoris als domicilis com les principals amenaces a combatre. La celebració del Dia de les Esquadres s'ha fet aquest any a l'auditori de la seu central del BBVA i ha comptat amb les actuacions del pianista Daniel García i la soprano Anna Ferrés, així com de l'entitat sardanista Amunt i Crits. Aquesta setmana, la Conselleria de Salut i l'empresa Quirón Salut han reprès les converses per la compra de l'Hospital General. El PSC critica com el govern està portant a terme aquest assumpte. De fet, aquest matí, la secretària de Salut del PSC, Marta García, i el diputat socialista Pol Gibert han exposat els motius. El PSC denuncia manca de transparència en la gestió que la Conselleria de Salut està fent sobre la possible compra de l'Hospital General de Catalunya. La formació critica que el govern ha pres una decisió de forma unilateral, sense comptar amb el territori, i que no dona cap mena d'informació sobre les negociacions ni sobre l'ús final que podria tenir aquest equipament. Els socialistes reclamen respostes i propostes concretes, conèixer quina és la planificació i l'afectació que podria tenir tant en el servei, els usuaris, com en els treballadors de l'hospital. I el que veiem són cops de titular. Un dia diu que no, un dia diu que sí, ens entenem per parlar de l'empresa que sí que hi ha negociacions, el conseller doncs, remateix els comunicats que fa l'empresa, els sindicats no saben res, els hi preguntem si saben alguna cosa del que passa a l'Hospital General i ens diuen que no tenen cap tipus de constància, no? I el que es preocupa més en aquest cas és que és un canvi, en el cas que es confirmés l'adquisició de l'Hospital General per part de la Conselleria de Salut, és un canvi del model que regeix a la comarca del Vallès Occidental sense cap tipus de consens amb la gent que viu aquí. Si hi ha un canvi de model que es pugui compartir, si hi ha una negociació que la puguem conèixer. I també ens preocupa molt que en el pressupost del govern català no aparegui aquests imports que suposarien aquesta inversió. El Partit dels Socialistes acusa el govern de fer un ús partidista d'aquest tema i li reclama més lleialtat institucional. Més de 1.700 visitants han passat per la mostra de l'ensenyament que organitza l'Ajuntament de Terrassa. La novetat d'aquest any és que s'han substituït els díptics per ordinadors portàtils a través dels quals els joves han pogut buscar tota la informació que necessitaven. Aquest és un dels últims grups d'alumnes de quart d'ESO que han passat per la 16a mostra d'ensenyament organitzada pel Servei de Joventut i Lleure Infantil. L'objectiu és orientar els joves que acaben l'educació obligatòria i que han de decidir el seu futur. Entre el 16 i el 24 de maig hauran de fer la preinscripció per estudiar un cicle de formació professional de grau mig o batxillerat. Aquests estudiants de l'escola Goya formen part de les més de 1.700 persones
alumnes, majoritàriament alumnes d'altres instituts de Terrassa, però també membres d'entitats i associacions i ciutadans a títol individual que han trobat en la mostra una orientació personalitzada des del 27 de març i fins aquest divendres. La novetat d'aquesta edició és que aquestes persones han disposat d'ordinadors portàtils per aprendre a trobar tota la informació i a moure's per la xarxa. La novedad principal es que este año, en lugar de dar dípticos y hacer una explicación de cómo tienen que hacer para apuntarse, hemos puesto 16 ordenadores portátiles a disposición de los visitantes y hemos intentado explicarles un poco cómo lo tienen que hacer para ellos mismos moverse por la red para poder informarse, incluso apuntarse al recurso que ellos deseen. Si aquests estudiants no aconsegueixen una plaça en el centre desitjat, els tècnics de l'àrea els han aconsellat que es dirigeixin a la Casa Bauman. Allà trobaran un llistat de les places vacants per poder trobar una solució. Duque ha afegit que aquests joves han de prendre una decisió important amb només 16 anys, però que el futur és flexible. És a dir, que si trien una opció que no els hi satisfà, sempre hi ha temps per redreçar la situació. La salut mental juvenil i més concretament els trastorns de conducta en els adolescents han centrat la segona conferència del cicle Dijous de Mútua. La doctora Mònica Oliver, psicòloga clínica i forense, ha pronunciat la conferència titulada Trastorns de la conducta en l'adolescència. La xerrada ha tractat sobre la influència que tenen els gens, l'entorn social i familiar, els hàbits i l'alimentació en el desenvolupament dels diferents trastorns de la conducta en els adolescents. La doctora Mònica Oliver també ha parlat dels tipus de trastorns de la conducta amb més prevalença en l'actualitat i també dels seus símptomes, així com dels diferents tractaments disponibles. Despesa, sexe, abús de substància, la bateria de test, que sempre el 16P fa, poden llençar coses, poden trencar coses, tenen molta ràbia dins. I abans dels esports els direm que la revista Time acaba de publicar la llista amb les persones més influents del món. I entre el llistat figura el nom de l'astrònom ullestrellenc Guillem Anglada Escudé, l'únic representant català. Professor d'astrofísica de la Universitat Queen Mary de Londres, Anglada va descobrir Pròxima B, el planeta habitable més proper al sistema solar. Al desembre, la revista Nature ja el va incloure en la llista dels 10 científics més importants del 2016. Justament, Guillem Anglada Escudé és un dels 10 candidats al Premi Català de l'any 2016 que atorga el Periódico de Catalunya. Fins l'1 de maig es pot votar per telèfon, per missatge de mòbil o per Facebook. Dimarts es coneixerà quins són els 3 candidats més votats que passaran a l'última fase. Guillem Anglada competeix, entre d'altres, amb el director de cinema José Antonio Bayona, la nedadora Mireia Belmonte, el dibuixant Francisco Ibáñez i també l'escriptor Eduardo Mendoza. Està molt a prop. Jo vam trobar que hi havia aquest senyal. No només estava mirant Pròxima, estava mirant un parell de centenars d'estrelles que tenien dades i Pròxima era una de les estrelles que tenien una senyal que quan combinaves les dades de dos... Queden 3 partits per acabar la Lliga a la tercera divisió, 3 partits que seran 3 finals per al Terrassa Futbol Club. La primera d'elles, la primera d'aquestes finals, la tindrà aquest diumenge. Joan, bona nit, Marc. Bona nit. Una final que serà, a més, en un camp tradicionalment complicat i difícil pel Terrassa. Sí, és difícil, és Vilatenim, és el camp del Figueres. No pel rival, que no s'hi juga res, ara ho explicarem en la següent, en aquesta prèvia, però sí que és un escenari que, tot i que té unes bones dimensions pel terreny que és, no agrada molt pel tema de les condicions climatològiques que es pot trobar qualsevol equip que viatja a l'Alt Empordà. Exacte. Parlem d'aquest Terrassa que depèn de si mateixa per acabar en zona de play-off al final de la Lliga. La bona dinàmica de l'equip d'Agustín Vacas, amb 5 victòries consecutives i cap gol encaixat, convida l'optimisme a la final més complicada que li queda, com dèiem, la d'aquest diumenge a Vilatenim contra la Unió Esportiva Figueres. Una jornada més, les baixes seran el principal mal de cap pel tècnic del Terrassa. El Terrassa afronta diumenge la final més exigent de les 3 que li queden per acabar la Lliga. Visita un escenari incòmode, Vilatenim, tot i que la Unió Esportiva Figueres ja ho té tot fet aquesta temporada, sense opcions ni de pujar ni de baixar.
La plantilla garenca confia en la bona dinàmica de joc i de resultats, amb 5 victòries consecutives i sense haver encaixat cap gol, per mantenir-se a llocs de play-off descens. No només defensar la quarta plaça, sinó aspirar a la tercera a només 2 punts. Estem en el millor moment de temporada, jo crec. Portem una bona dinàmica, l'equip està moltes ganes de poder assolir l'objectiu i anem a Figueres a per totes. A seguir guanyant, a seguir agafant confiança. Molt important sumar els 3 punts perquè els de darrere ens apreten. Intentar agafar el Vilafranca, que sent que és difícil, però que pot ser, pot ser. Sí, yo creo que está claro que si conseguimos ganar los 3 partidos que quedan, tenemos muchas posibilidades de estar. Hay una pequeña opción en la que no estaríamos en caso de un triple empate, pero tenemos que alguno de ellos pinche durante estas 3 últimas jornadas. El Figueres, 9è amb 47 punts, va certificar la permanència el passat diumenge, quan va guanyar a Nou Barris per 1-2. El tècnic Agustín Vacas no preveu ni molt menys un rival relaxat. Puede ser un arma de doble filo también en el tema de que ellos no se jueguen nada a nivel clasificatorio de poderse meter en esas plazas, porque bueno, pueden salir al campo con menos presión, con más tranquilidad, con la confianza de atreverse a hacer cosas que a lo mejor en otras situaciones no harían y bueno, si estas cosas que hace es el día que les sale todo bien, pues nos pueden plantear muchísimo más problemas de los que nos plantearían en otro tipo de situación. Quan afronti el seu partit, el Terrassa ja sabrà què haurà fet el Sant Andreu a Vilassar. El conjunt agarenc, però, també estarà molt atent al que faci el tercer, el Vilafranca, al camp del líder, l'Olot, partit que tancarà la jornada. Per desplaçar-se a Figueres són baixes David López i Joel Canyaveres, per sanció. Vacas només compta amb 14 jugadors del primer equip. Amb tota probabilitat, Xapi, Arnau i Borges forçaran i entraran en la convocatòria amb moltes opcions de jugar. Si no, algun jugador del filial, com el central Jadir, acabarà viatjant. El Terrassa no estarà sol perquè ja s'ha omplert un autocar d'aficionats i se n'està muntant un segon. David López Jiménez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a 4:45 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I en hoquei herba, última jornada de la fase regular a la divisió d'honor masculina i femenina, amb horari unificat. En nois, cap equip terrassenc, si juga res, només l'Atlètic, que aspira a treure-li el tercer lloc al Club de Campo per tenir un millor creuament als quarts de final. I en categoria femenina, diumenge, totes les mirades estaran posades en Can Sales. L'Atlètic es juga ser o no ser a la divisió d'honor un any més. El conjunt d'Andreu Enric rep a les 11 del matí el Jolaseta amb l'obligació de fer un millor resultat que el Pozuelo, que rep el Júnior. Ara mateix, les groc i negres són últimes amb 7 punts i amb un punt menys, volem dir, que les madrilenyes, per la qual cosa, baixarien a la primera divisió. En cas de produir-se un empat a punts, qui perdria la categoria seria el Pozuelo, ja que l'Atlètic té guanyat el gol d'average particular. No baixar del podi. Aquest és l'objectiu que s'ha proposat l'equip de natació del Club Natació Terrassa de cara a afrontar una de les grans cites de la temporada, la Copa d'Espanya de Clubs. La competició es disputa la setmana vinent a Gijón. Les instal·lacions del Club Natació Santa Olalla de Gijón acolliran la setmana vinent, del 5 al 7 de maig, la 26a edició de la Copa d'Espanya de Clubs de Natació. Es tracta d'una competició de bon record per al Club Natació Terrassa, que la temporada passada es va proclamar campió en categoria masculina, l'any que va pujar a divisió d'honor. L'equip femení va aconseguir una magnífica tercera posició. L'equip agarenc es desplaçarà amb 20 nedadors, amb l'objectiu de tornar a ocupar llocs de podi. La única competición que hay de equipo para motivarlos un poquito, para, yo insisto mucho en eso, en que realmente el efecto yo-yo que llamo yo, que tienen muchos clubes, ¿no? Un año estás primero, otro año bajas de división, otro año subes, otro año bajas, define un poco que al menos en nuestro caso la sección de natación no está muy sana, ¿no? Yo creo que llevamos 3 temporadas que ha sido ascendente el rendimiento y ahora quizás nos viene lo más complicado, que es mantenerlo, ¿no? Llegar, como te comentaba, es relativamente fácil, ¿no? Pero ahora yo creo que nuestra obligación, y es con lo que intento motivarles a ellos, que Terrassa sea una realidad, ¿no? Que no, pues podemos no ganar siempre, pero yo creo que en el podium es obligado que estemos. Es obligado que estemos por herencia del club, por historia del club, y porque creo que estamos trabajando muy bien y tenemos equipo para hacerlo. L'equip masculí tindrà difícil defensar el títol de l'any passat a Madrid, ja que el Canoe és el gran favorit. Una segona posició seria un excel·lent resultat, tot i que Sant Andreu, Gredos i Bidasoa també hi aspiren.
Per la seva banda, l'equip femení buscarà fer un salt de qualitat i assaltar la medalla de plata després de dos bronzes consecutius. Sant Andreu és el màxim favorit al títol. La Copa d'Espanya de Clubs és la penúltima prova d'equips important d'aquesta temporada. A principis d'agost, el Club Natació Terrassa organitzarà el Campionat d'Espanya d'Estiu Open. Hi ha qui li agradi al pàdel i vulgui veure de prop una de les millors jugadores del rànquing mundial, només ha de venir demà a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. I és que la número 1, la canària Marta Marrero, protagonitzarà una jornada d'exhibició que es perllongarà durant tot el matí. Marrero jugarà primer partits amb nens i adults després i a les 12 del migdia afrontarà una exhibició contra alguns jugadors del circuit català. La canària, fent parella amb Alejandra Salazar, van arribar al número 1 del rànquing després de completar l'any passat una temporada extraordinària durant la qual va sumar 7 títols. Doncs a Terrassa tindrem una de les millors jugadores, com dèiem, d'aquest rànquing mundial. Deixem aquesta nota per qui vulgui anar-hi i, sobretot, atenció, perquè tenim un cap de setmana farcit de molts actes esportius, sobretot aquesta trobada de futbol femení dilluns a Municipal de Can Parellada. I tot seguit també, atenció, perquè tenim el Sant Cristóbal que juga a Sant Boi, veurem què passarà a les opcions de pujar a tercera divisió, i a partir de dimarts comença els quarts de final de play-off. Veurem si el Club Natació Terrassa arriba a la final. Bé, Joan, ho repassarem la setmana que ve. I tant, i tant. I estarem atents. Gràcies. Vinga, adéu-siau, igualment. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha celebrat aquest matí l'acte de lliurament del segon Premi Literari NACTEC per Joves, un concurs organitzat pel museu que pretén, mitjançant la creació de poemes i contes, estimular noves mirades que posin en valor elements històrics, científics i tècnics al llarg de la història. Aquest cop els nois s'han hagut de centrar en la figura de Leonardo da Vinci. Abans del lliurament hi ha hagut l'actuació del raper Suco. El primer premi en la categoria de poemes se l'han dut Anna Boldin, de l'Aula Escola Europea de Barcelona, i en la modalitat de contes, la guanyadora ha estat Alba Ruiz, de l'Institut Torre del Palau. L'Institut Terrassa s'ha emportat el premi especial per a un centre educatiu. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Yaiza de los Muros assajaven aquest dimecres una de les escenes de l'espectacle El Novio, que representaran aquest diumenge a l'Auditorium Municipal. És una obra de pur flamenc en el que la passió i la intensitat són els protagonistes. Tracta de la lluita incansable d'una dona per conservar el seu amor veritable i en aquesta lluita hi apareixerà un tercer element, la ballarina Montse Selma. L'home haurà de decidir entre l'amor pur i innocent i passional de la dona que estima o l'amor sensual de la dona desconeguda. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Yaiza de los Muros assajaven aquest dimecres una de les escenes de l'espectacle El Novio que representaran aquest diumenge a l'Auditori Municipal. És una obra de pur flamenc en el que la passió i la intensitat són els protagonistes. Tracta de la lluita incansable d'una dona per conservar el seu amor veritable. En aquesta lluita hi apareixerà un tercer element, la ballarina Montse Selma. L'home haurà de decidir entre l'amor pur, innocent i passional de la dona que estima o l'amor sensual, vell i trencador de la dona desconeguda. En el pla artístic, El Novio, de la companyia del mateix Iván Góngora, es mou entre el flamenc més clàssic i altres llenguatges que enriqueixen el conjunt. La música, interpretada en directe pel pianista Albert Rovira i la viola Maria Amorós, es nodreix dels clàssics romàntics i contemporanis. Frederic Chopin, Johann Sebastian Bach i Isaac Albéniz, entre altres. Així, doncs, El Novio és una obra que a través del ritme, el ball, el so i la improvisació i la mescla d'estils deconstrueix l'amor i les relacions entre les persones en tota la seva complexitat. El Novio es representarà a l'Auditori en una única funció diumenge a les 6.
I per últim, us mostrarem com han viscut els nostres companys del Submarí de la Ràdio Municipal la visita d'aquest matí a l'escola Isaac Peral. El magazín condit per Marina Tomàs i Pep Tormos s'ha instal·lat, literalment, en una de les aules. Els alumnes han estat els autèntics protagonistes i amb ells han repassat la història de l'escola i també aspectes que treballen a classe, com el reciclatge. El grup de música Sense Sal els han ofert un concert únic i privat i el programa ha acabat amb un relat de contes a càrrec del col·lectiu Beta Kika. Justament bona feina, Déu-n'hi-do, jo m'enamoro d'aquesta escola i vaja, la veritat és que, com dèiem, de Sense Sal, perquè de seguida els tindrem aquí i... Nosaltres ho deixem aquí. Recordin que poden seguir connectats a l'actualitat a través del terrassadigital.cat, també de la Ràdio Municipal de Terrassa. I nosaltres ens retrobem dimarts que ve després d'aquest cap de setmana llarg. Bona nit i bon cap de setmana.